Economies. Valoreu com a positiva la dependència de l'economia de la ciutat respecte al turisme? Sí o no? No, en la situació actual no. No. Té un impacte important i s'ha de tenir en compte. Cap dependència d'un tipus, només d'un tipus d'economia no és mai positiva. En el turisme és només el 15% del PIB de la ciutat, o sigui, penso que s'ha de posar en el seu lloc. Barcelona no depèn exclusivament del turisme, però si fos així, no, seria molt negatiu. No, qualsevol dependència d'un sol model productiu és negatiu. El monocultiu també estic d'acord que és negatiu, però això no significa despreciar el que el turisme aporta a la nostra ciutat econòmicament. No, jo també estic en desacord amb la pregunta. Si fos un monocultiu estaria en contra, però no crec que sigui un monocultiu. A l'ABTS considerem imprescindible fomentar sectors econòmics alternatius al turístic. Quines iniciatives proposeu en aquest sentit? Per aconseguir un model productiu diversificat és evident que el necessitem per generar oportunitats laborals de qualitat i dignitat per a les persones. Jo crec que un dels sectors estratègics és l'energètic i per això l'economia verda i enfortir tot aquest sector ens sembla una aposta de futur per combatre i de present, per combatre precisament la pobresa energètica, però també per abordar la transició energètica que necessitem. Jo parlaria de sectors complementaris, que és el turístic i per tant el foment de la reindustrialització de la ciutat en aquells espais que a dia d'avui hi ha la possibilitat i a la vegada les potencialitats de les noves tecnologies. La setmana vinent tenim un bon exemple. Sí, jo tampoc parlaria d'alternatives. Jo penso que s'ha d'aprofitar l'impuls del sector turístic per impulsar altres sectors que també haurien de ser molt beneficiosos i són prioritaris a aquesta ciutat, i destaquem sobretot l'emprenedoria, l'ensenyament i la innovació i les noves tecnologies. Penso que hauria d'anar per ahí el futur. Sí, nosaltres sempre hem parlat des d'Esquerra de reindustrialització de la ciutat, i no reindustrialització de la indústria com la coneixem sempre, sinó pensant en quins són els productes nous de valor afegit. Investigació, noves tecnologies, biomedicina, cooperatives, tot això, a més, intentar potenciar-lo en àmbits de la ciutat que ara mateix estan deprimits econòmicament. Nosaltres sempre hem dit que apostem per la Barcelona Nord, i aquest seria un dels clàssics exemples. Nosaltres també reindustrialització, cultura, recerca i investigació, educació i salut, i les noves tecnologies, que ja no són noves, les tecnologies. Sí, nosaltres creiem també que és necessari tornar a introduir la indústria a Barcelona, no la indústria, com s'ha comentat, diguem-ne tradicional, la indústria basada, sinó una indústria neta, una indústria basada en la modernitat, en la biomedicina, en les tecnologies, però una indústria que no generi contaminació, una indústria que no sigui passada ni una càrrega per la ciutat, sinó una indústria que el que generi sigui valor afegit per Barcelona, i sobretot també apostar per les pimes i els autònoms, que són els que creen més feina a Barcelona. Sí, nosaltres apostem per trencar el monocultiu del turisme, per salvar Barcelona en aquest sentit i introduir economia, evidentment, alternativa. Una alternativa al capitalisme pot ser l'economia cooperativa i reintroduir les indústries a Barcelona ecològiques i que donin sortida. Evidentment, per trencar també la precarització laboral que porta el turisme.